Avui prepararem una conserva casolana, melmelada de pastanaga. Pelem i tallem les pastanagues a rodanxes. Posem les pastanagues a una olla amb el suc d'una llimona i cuinem a foc mig durant 15 minuts. Si voleu una melmelada més saludable, podeu utilitzar sucre morè. Amb l'ajuda d'una batedora triturem el contingut de l'olla. Esterilitzem els pots i les tapes fent-los bullir durant 15 minuts. Omplim els pots amb la melmelada i tapem.